Hola amics, aquesta és una demostració de likemanual.info en què us explicaré una mica d'entrada la interfície d'aquest projecte d'aplicació web que ens permet crear manuals de forma còmoda i que siguin consultables per gent que no té gaires coneixements de temes informàtics. D'entrada, el que ens trobem a l'entrada de la pàgina és aquesta llista de manuals que hi ha en el sistema. Com podeu veure, la majoria d'ells dedicats a temes d'alfabetització digital, per la qual cosa ens poden anar molt bé els nostres telecentres. Accedir a un d'aquests manuals és tan senzill com buscar el que ens interessa i fer-hi un clic. Com podeu observar, consta d'una petita icona que fa referència al manual amb el que estem treballant, el títol del manual, una petita bandera que ens indica en quin idioma està escrit i el número d'estrelles que ens indiquen la qualitat, l'ús que fa la gent d'aquest manual. Sota tot això tenim una petita descripció perquè sapiguem sobre què versa el manual. Farem clic en un dels manuals, el primer, perquè us vull ensenyar la interfície d'aquests manuals. Mireu, aquests manuals són realment molt senzills d'utilitzar. Els continguts consten d'un títol i una sèrie de textos que poden anar acompanyats d'exercicis interactius, com l'exercici que podeu veure aquí dintre i que és un petit flash que ens ensenya com fer doble clics per obrir les carpetes. A la base dels textos tenim una petita fletxa que ens permet saltar al següent capítol. Si cliquéssim aquí a sobre d'aquest 2, saltaríem al capítol número 2. Com podeu veure, disposem d'una taula de continguts de capítols a la part dreta que ens remarca el capítol en què ens trobem i que ens permetrà també des d'aquí saltar a nous capítols. La interfície, com veieu, és realment senzilla, no dona lloc a equivocar-se, a fer servir enllaços que ens duguin fora del que és el material. Es tracta simplement del títol del capítol, el contingut, un contingut que, com podeu veure, pot tenir tota sèrie d'elements interactius, i a la seva base unes fletxes que ens permeten saltar el capítol anterior i el capítol següent. Ja veieu que la navegació dins d'aquest material és molt fàcil i això és el que el fa tan adequat per temes d'alfabetització digital, quan hem d'instruir a gent que té pocs coneixements d'informàtica i que en altres entorns podríem tenir problemes en temes d'usabilitat, etc. En tot moment l'alumne sap on es troba de tot el que és el manual perquè té una visió total sobre tots els capítols dels que consta el manual i a sobre té ressaltat quin és el capítol de treball en el que es troba.